Hola, soc Jon Landadiestro, ensenyo català com a llengua estrangera a Brussel·les, a l'Institut Cervantes de Brussel·les, i m'agradaria explicar-vos una de les maneres en què utilitzo el web Música de Poetes a l'aula. En el meu cas, m'agrada encetar cada classe amb un tema d'actualitat, ja sobretot a partir del nivell inicial, potser no al de principiants totals. En este cas que us explicaré va sorgir durant la pandèmia el tema de tornar a comprar, de tornar a eixir al carrer i vaig proposar la visió i comentari del vídeo Tu tens la clau, que és una campanya publicitària sobre el xicotet comerç, en aquest cas a Palma. El títol del vídeo de l'anunci és Tu tens la clau i això ens va donar peu també a aprendre l'expressió tenir la clau, però també a la polisèmia de la paraula clau. Com veieu, tenir la clau, no tenir un clau, el clau la clau, el còlera la còlera, etc. El capital la capital. I, evidentment, els vaig proposar a l'alumnat de descobrir de manera individual què volia dir o quin sentit, significat tenia l'expressió o la cita literària la clau que obri tots els panys. Els vaig donar una setmana de temps i al final tenien accés a l'article publicat a visat.cat, la clau que obri tots els panys, l'autora del qual és la professora de Castelló de la Plana, Aina Montferrer, experta en Vicent Andrés Estellés. De tornada a l'aula vam anar, com altres vegades, al web Música de Poetes, autor Estellés, al cercador, el trobem i m'aclame a tu. D'esta poesia de Vicent Andrés Estellés en trobem tres versions, la de Vidi Montllor, la de Paola Bajos i la de Toti Soler. En el nostre cas, com que el meu alumnat coneix personalment Paola Bajos d'un concert que va fer ací a Brussel·les l'any passat, vam treballar amb l'edició musicalitzada de Paola Bajos. Però també ens va donar peu a parlar, a conèixer la figura d'Ovidi Montllor i en altres moments del curs també vam tindre l'oportunitat d'escoltar-ne algunes de les seues cançons. Amb el text en si també vam treballar, sobretot, per exemple, la conjugació sud-occidental amb la E, alguns elements dialectals de la llengua catalana i, per últim, per acabar i donar-nos l'oportunitat de conèixer la figura de Vicent Andrés Estellés d'una altra manera, els vaig donar la idea de descarregar del web de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en la secció de publicacions, hi trobareu el còmic La clau que obri tots els panys sobre la vida de Vicent Andrés Estellés. Lectura lliure i un aprenentatge diferent que, evidentment, passa per musicadepoetes.cat.